Aquest d'aquí és l'Eudal. Si us hi fixeu, us adonareu que s'esforça perquè la seva feina tingui un impacte positiu. El mateix fa l'Adolf, en Guillermo, la Nati, la Farah, la Lina, en Muhammad. Perquè quan els teus clients processen 40.000 tones de roba cada dia, no pots fer les coses de qualsevol manera. Has de fer-les exacte, amb un impacte positiu. És així, quan ens comprometem amb l'èxit dels nostres clients, creem un impacte positiu. Quan ens preguntem què fer amb els residus tèxtils i els convertim en un material completament nou, estem creant un impacte positiu. Mireu la Fina i el seu vehicle per a visites comercials. Impacte positiu. Crear un impacte positiu és saber que has de treballar bé aquí, aquí, aquí i ser present aquí i aquí. I en tots aquests aquís per crear un impacte positiu aquí. Aquesta és la Carme. Ens està trucant perquè sap que la nostra manera de crear un impacte positiu en el seu negoci és fer-li costat abans, durant i després de la venda. I això que veieu aquí és el programa iDrivers, que ajuda la nostra gent a desenvolupar els seus projectes i a créixer. Impacte positiu. El mateix que quan tenim en compte les condicions i les necessitats de totes i cadascuna de les persones per a proporcionar-los equips de treball segurs. O quan ens impliquem amb l'Agenda 2030 i els ODS. Impacte positiu. Perquè no n'hi ha prou amb crear solucions per al tractament tèxtil en bugaderia industrial, comercial, autoservei o oferint els nostres serveis al món. Es tracta de crear tot això provocant un impacte positiu en el món. Girbau, Beyond Londres.